de superació, la de Daniel i 90 persones més com ell. Pateixen danys cerebrals, però miren, treuen forces d'on poden per seguir la volta a peu. A este jove de 19 anys, quan en tenia només 14, un accident de moto li va canviar la vida. Me caí al suelo y me digo todo pirar en la cabeza, pero lleva un casco calimero, de esos que son pequeñitos, que no sirven para nada. Es queda prostrat al llit en estat vegetatiu, però les ganes de lluitar l'han fet eixir avant. Aunque esté cansado y no quiera, deja de sobreesfuerzo y seguir luchando. Com ell, també totes aquestes persones, Llorenç va patir un ictus cerebral. No caminava, no corria, no parlava. Poquet a poquet, però sense perdre el pas, estan complint el repte de recórrer els 8 quilòmetres de la volta a peu. Molt emocionats, han demostrat que són capaços de tot. Més de 800 persones s'han sumat a la causa.